benvolgudes, benvolguts. Bé, per mi és un gran plaer poder presentar la 5a edició dels Encontres de la Càtedra, que són aquestes jornades que dirigeix la professora Feixedes i que estan dedicats a l'art català, sobretot, si pot ser, a l'art d'àmbit més gironí. És una proposta que nosaltres estem molt orgullosos perquè s'ha de fer una gran tasca de recerca de l'art català i sobretot de les comarques gironines. Avui contem amb la presència també de la directora del Museu d'Art, la senyora Carme Closelles, que és la que d'alguna manera emmarca el subjecte que tractarem aquest dematí, que és l'exposició Celso Lagarde i Hortense Beguer, als anys catalans 1915-1918, i que ha comissariat la professora Feixedes. Amb aquesta presentació, jo aniré ràpid perquè així recuperem el timing, volia només donar-los les gràcies a totes dues per ser aquí, a la Lluïsa sobretot per haver coordinat també aquesta jornada dels encontres. I bé, i tot seguit jo donaré la paraula a la senyora Carme Closelles i després parlarà la professora Feixedes. Res més, moltíssimes gràcies a tots per la seva assistència i totes, i passo la paraula a la directora del Museu d'Art. Bé, disculpeu perquè tinc poca veu, però avui molt millor que ahir, avui se'm sent. Bé, bon dia a tothom i gràcies per ser aquí. I gràcies de nou per acollir-nos i per compartir amb nosaltres aquesta iniciativa que creiem molt interessant. És la segona jornada en aquest marc dels Encontres de la Càtedra que organitzem conjuntament. Ara ja fa uns anys en vam dedicar també a una exposició que vam impulsar des del museu, centrada en l'estudi de l'ADAC, l'Assemblea Democràtica d'Artistes de Girona. I ara doncs, semblava que també era una bona ocasió de dedicar aquesta precisament a aquests dos artistes, Celso Lagarde i Hortense Beguer, que van viure uns anys a Catalunya i un temps, curt temps, però molt fructífer aquí a Girona. Aquesta ha estat una exposició que hem impulsat des del museu i que vam encomanar al comissariat a la Lluïsa Feixedes, però que ella ja m'havia parlat ja fa uns anys, i que es van succeir una sèrie de fets que ja van fer inevitable que dediquéssim un any a Lagarde, en principi Lagarde, que va ser la possibilitat d'adquirir a bon preu una obra molt interessant de Lagarde, pintada a Girona, una visió de Girona, el tren de França, és el títol del quadre i que normalment tenim exposat ara, la permanent. Simplement amb aquest quadre ens va semblar que ja era prou interessant organitzar tota una exposició en la que hi ha prop d'una 80 d'obres. Però quan vam començar a treballar-ho amb el comissariat de la Lluïsa també vam veure que era molt necessari impulsar recerca i mirar d'obtenir resultats sobre la que va ser la seva companya de vida, però també artista, l'escultora Hortense Beguer. I llavors amb la Lluïsa vam encarregar un estudi pràcticament de zero sobre aquesta artista, la María José González, que també ha donat els seus fruits i que després ens en parlaran. Jo només voldria remarcar que museus i universitat, aquest binomi, la relació entre ambdós ha de ser molt més intensa. La Lluïsa ho sap, ho saben alguns professors que es dediquen a recerca, que des dels museus i sobretot des de la xarxa de museus d'art estem impulsant trobades per intentar generar més punts de contacte entre aquells que es dediquen no només a la docència, sinó també a la recerca, i aquells que ens dediquem no només a l'estudi, sinó també a la difusió. Els museus han de ser grans altaveus d'aquestes recerques i fins i tot han de ser-ne promotors. No tenim nosaltres prou massa crítica per assumir la recerca a casa nostra, però sí per trobar aquestes aliances, que són les que han de donar aquests fruits. I jo crec que
aquesta exposició, el resultat d'aquesta exposició i, evidentment, el catàleg, que me l'he deixat allà baix, però que ara el pujaré perquè el tinc la Lluïsa aquí davant, que és prou contundent, prou sòlid, és el que justifica bona part de la nostra feina. Sí. Més que res perquè l'exposició és allò que caduca en uns mesos, però el catàleg és allò que queda. L'exposició sintetitza tota la recerca que podem trobar aquí i tot l'estudi que podem trobar aquí, en aquest catàleg. Jo encara soc de les que aposto pels catàlegs, i si pot ser els catàlegs en paper. Jo diria que aquest és un bon exemple, un, de com trobar aquestes aliances, i dos, també, de com recuperar artistes poc coneguts, Celso Lagar, o pràcticament desconeguts, com Hortense Wegué, i aquí també trencar una llança a favor de tota aquesta feina que s'està fent per recuperar aquestes dones artistes llargament silenciades, ignorades, de les quals, quan tenim oportunitat d'estudiar-les, en podem veure excel·lents obres que ens poden despertar també el nostre interès i sobretot la pregunta de i això com és que durant anys ningú se n'havia ocupat o preocupat. Queda molt camí per fer, no tancarem mai, la recerca és infinita. Ara quan abordem Celso Lagar ens donem compte que hem d'abordar Hortense Wegué, però és que quan encetem una altra ens quedaran encara moltes coses per treballar. Jo diria que aquest binomi, amb aquesta proximitat que tenim, l'hem de repetir i reiterar també amb aquestes jornades, amb aquests punts de trobada de caràcter més científic com són els encontres de la càtedra. Simplement lamentar que ens falten molts estudiants i que entenguin que museus i universitat han d'anar molt de la mà, perquè som espais de formació, cadascú a la seva manera. Per tant, res, espero que això ajudi per aportar noves mirades i sobretot per acabar de difondre aquests dos artistes i el treball que hi ha darrere d'aquesta exposició i catàleg. Gràcies. Sí, bueno, no, però bueno, és únic aquest, és únic. Aquest és únic de catàleg. Bé, doncs moltíssimes gràcies, molt bon dia, gràcies per ser aquí i moltes gràcies també a la doctora Balzac i a la Carme Closelles per acompanyar-nos. Com bé deia la doctora Balzac, és la 5a vegada que organitzem els encontres. Els anteriors els hem dedicat a diferents moments i circumstàncies al Damià Escudé, Carles Agmor, a l'ADAC, ara ho recordava la Carme en conjunció també amb el Museu d'Art, a la Fina Miralles, d'aquest en vam acabar fent una publicació, i avui aquest. Després de 2 anys de pausa, degut a la pandèmia i degut a les dificultats, i de fet, la jornada d'avui també vam tenir els seus dubtes en el seu moment, evidentment la vam començar a organitzar fa uns mesos, no teníem gaire clar si es podria fer, com, en quines circumstàncies, i bé, al final vam dir, mira, tirem endavant, sempre som a temps de fer un pas enrere si cal, però vaja, per sort ho hem pogut fer. Clar, la idea sempre és acostar una mica, en aquest cas al públic universitari, aquelles recerques que estem fent, diferents persones en diferents moments en relació a l'art gironí en un sentit molt ampli, temporalment, perquè bé, en aquest cas parlem de Lagar i Wegué i en altres casos hem parlat d'artistes vives encara, com la Fina Miralles, que ens acompanya, i amb una idea àmplia també de comarques gironines, és a dir, senzillament aquells artistes que d'alguna o altra manera han tingut relació amb el nostre territori. La nostra universitat es diu de Girona i d'alguna manera s'ha de notar. Intentem, evidentment, com no pot ser diferent, tocar i treballar en les nostres recerques temes molt, molt amplis, però també tenir una mirada més específica cap al nostre territori. I una mica l'activitat dels encontres, que la idea és que siguin anuals, però que en realitat hi ha hagut algun any que n'hem fet 2 edicions, per exemple, en fi, es poden subjectar a les nostres mecàniques, doncs és una mica aquesta. Evidentment, ens agradaria que hi hagués més joves, ja vindran a última hora, ja veuràs, perquè ja ens ho sabem de sempre, ja apareixen, però apareixen en el seu a su debido tiempo, que diu, ja arribaran. Però la idea una mica és aquesta. En aquest cas en concret, la idea és acabar d'ampliar i completar. Sembla mentida que encara ens hagin quedat algunes coses per dir, perquè el catàleg és molt contundent i em sembla, i de fet li he d'agrair molt a la Carme la seva gran disposició
anar més enllà fins i tot de les premisses que ella mateixa s'havia marcat molt responsablement com a directora del museu i gestora del projecte, però esclar, els catàlegs a vegades tenen una certa vida pròpia i mira, els porta a créixer una mica més del previst, per tant, em sembla que podem estar molt contentes perquè el catàleg realment conté tot el que havia de contenir, és a dir, no hem en cap sentit estalviat ni intel·lectualment ni a nivell d'imatges en res, però tot i això encara sempre queden coses que es poden explicar, no? I sempre queden recerques que es poden obrir. Llavors una mica la idea d'avui és aquesta. Avui tindrem 4 xerrades, la primera a càrrec de la Catherine Gonart, ara la presentarem tot seguit, a la qual saludem. Catherine, aló! Que hem tingut amb ella aquestes petites dificultats tècniques que intentarem ara solventar el millor possible. No serà perfecte perquè haurem d'anar passant la seva presentació una mica manualment, però vaja. Llavors, tot seguit, a l'Eva Vázquez. L'Eva ha escrit un text pel catàleg, però també l'hem convidat avui perquè també el text és curt i en ella també li feia la sensació que hi havia tantíssimes coses encara per dir sobre aquesta Girona dels anys 10 que esperem que després ens pugui explicar. I després la Maria José González i jo mateixa farem unes xerrades sobre l'Hortans, Beguer i sobre el Celso Lagar per acabar d'estirar alguns fils i mostrar algunes obres més i en fi, completar d'alguna manera, com dèiem, tot allò que ja es pot veure a l'exposició. Segur que alguns de vosaltres ja l'heu vist l'exposició, algunes us la sabeu molt de memòria, d'altres potser encara no. Evidentment, us convido a anar-hi, vam fer una visita guiada la setmana passada, aquesta setmana que ve, dissabte, en faig una altra amb els amics, aviat en tenim una programada amb els sèniors de l'ODG i n'hi haurà alguna altra, suposo, i en tot cas, per qui no hi hagi anat encara, jo penso sincerament que és una exposició molt centrada en un aspecte, en un moment molt concret de la vida d'aquests dos artistes, sobretot d'ella més ampli, però que ajuda a fer-se una idea i ajuda a completar una mica, això ja en parlaré després, aquest panorama de l'art català dels anys 10. Llavors, molt contenta d'haver pogut... Feia molt de temps que no fèiem un acte a la Sala de Graus. L'altre dia quan vam entrar va ser com, ostres, quant de temps fa que no fèiem aquí un acte. I el simple fet de poder-lo fer, escolta, ja és un gran què, no? I ja ens porta una mica aquesta normalitat que totes esperàvem i que tots volíem. Farem 2 sessions, després hi haurà un petit torn de preguntes. Bé, després de la sessió de la Catherine ja hi haurà les preguntes, així ella després ja la podem alliberar, després de la sessió de l'Eva també, i després hi haurà un esmorzar aquí fora, i després les altres 2 sessions. I a l'hora de dinar, si tot va bé, ja estarem. Per part meva... això sí, perdoneu, vull agrair, perquè evidentment un acte com aquest necessita de col·laboració de diferents persones i entitats, pel que fa a les persones, la Sarai Espinosa, la Isa Fontbona, el Víctor López, que estaven aquí fent suport tècnic a primera hora, en Lluís Sans i l'equip informàtic, que sempre els necessitem. I pel que fa a institucions, evidentment el Museu d'Art, que de fet és el coorganitzador de la jornada, juntament amb la Càtedra d'Art i Cultura Contemporanis, el Departament d'Història i Història de l'Art i el Consell Social, que estem molt contents perquè el Consell Social ens ha donat el seu suport per primera vegada. Hem arribat a la 5ª edició i ho hem aconseguit finalment. I bé, per humil que sigui, una sessió com aquesta sempre necessita moltes col·laboracions de molta gent i, òbviament, a vosaltres. I bé, per part meva res més, si us sembla començarem ja amb la sessió de la Catherine per no allargar-nos massa més. Merci, gràcies.